La Diputació de València també ha paralitzat d'alguna manera la seva activitat. Menxo Balaguer, diputada d'Informàtica i Tecnologia, ens conta quines mesures s'han pres des de l'àrea d'informàtica. Sí, allí s'ha aplicat, per exemple, jo te puc dir com a responsable de l'àrea de modernització que els equips d'informàtica estan treballant fins i tot des d'abans de que vinguera el decret d'alarma, de l'estat d'alarma, en implementar, han fet un treball brutal, han estat treballant pràcticament 24 hores els equips d'informàtica per implantar el teletreball, els temes de seguretat, vale, i l'assistència a altres administracions. Des del Departament de Modernització de la Diputació de València estem en contacte amb el Departament de Modernització, o sigui, amb el Departament TIC, en la Direcció General de la Generalitat Valenciana. Estan treballant colze a colze i fins i tot estem preparant edificis, espais de la Diputació per si calguera utilitzar-los per a... Saps, els equips informàtics, me referís, tota la logística informàtica, en aquest sentit, per la part que em correspon. Les altres àrees, pues, com t'ha dit Andreu, pràcticament està tot paralitzat, vull dir, s'ha fet públic, s'està assistint als ajuntaments en la mesura de les possibilitats de l'atenció telefònica i tal, però bueno, en aquest sistema, en la Diputació. Encara que està tot en stand-by, la Diputació assisteix a qualsevol ajuntament en cas de contactar amb ells. N'hi ha una sèrie de gestions que ja directament es porten des de la Diputació als ajuntaments i altres que són els mateixos ajuntaments en les seves plataformes i tal, tant en un sentit com en un altre, se'ls estan donant recomanacions i assistència, saps? O sigui, que això està en marxa. Vull dir, el Departament d'Informàtica, en aquest sentit, en la Diputació, és com el de serveis socials dels ajuntaments. Si ens quedem a casa, tot acabarà més prompte.